Sí, de fet ja hem començat la tarda amb una trobada amb totes les entitats que a la nostra demarcació han fet feina des de l'estament privat de la societat i des del voluntariat amb polítiques socials. La societat lleidatana té una musculatura molt rica en política social que prové del propi teixit de la nostra societat, però la trobada, com us deia, ha estat molt positiva perquè han, en certa manera, reconegut que durant aquests anys, sobretot aquests darrers 4 anys, però també els 3 anteriors del govern d'entesa a la Generalitat, han canviat moltes coses. Han canviat moltes coses i han canviat per a bé. Lleida ho ha notat al nivell d'inversió, ho ha notat el conjunt del país. En parlarà també l'Ernest Benach, el company que va de número 2 per la llista de Barcelona, però allò que avui hem volgut comprometre, en certa manera, i que ara explicarem en una conferència que farà el company Carles Vega, és que estem conjurats amb tota la societat en mantenir la quarta pota del servei de benestar, és a dir, les polítiques socials, com una de les potes prioritàries al govern de la Generalitat, si Esquerra és determinant. En els darrers 7 anys, del 2003 al 2010, ha hagut un canvi quàntic en polítiques socials. Han passat d'una inversió de 700 i pocs milions d'euros que hi havia l'any 2003 a triplicar, més de 2.200 a l'any 2010, en plena crisi econòmica. Això vol dir que Esquerra ha estat capaç de modular l'acció del govern de la Generalitat amb la direcció d'atenció a les persones en dependència, d'atenció a les persones, a les capes de la nostra societat que requereixen, en certa manera, unes iniciatives, unes accions més actives i més positives, recursos perquè la societat catalana estigui cohesionada, perquè els més febles de la nostra estructura social estiguin protegits. Estem construint una societat del benestar del segle XXI. El que cal remarcar és que, com ha dit molt bé el Carme Almòdol, amb l'Esquerra al govern el que hem fet és treballar per un desenvolupament no ja d'unes polítiques socials, sinó d'unes polítiques de cohesió i de treball perquè la ciutadania en la globalitat pugui accedir efectivament en aquesta situació d'estat del benestar, aquesta quarta pota de l'estat del benestar. I això penso que ho podem dir sense ruboritzar-nos, s'ha aconseguit gràcies a que hem aconseguit, que hem fet, que hem dut a la pràctica unes veritables polítiques constituents, perquè hem aprovat un seguit de lleis essencials, com la llei de serveis socials com a bàsica, que a més ha permès integrar el servei d'atenció a la dependència dins de la xarxa de serveis socials de Catalunya, també una llei de dret de 3 anys d'erradicació de la violència masclista, una llei de polítiques de joventut, una llei de polítiques d'acollida de migració, una llei d'infància, i en definitiva també una llei, per exemple, de prestacions econòmiques, que és una novetat dins del que és el panorama dels serveis socials de l'estat espanyol. I en definitiva el que han fet és donar no només una cobertura social, sinó una cobertura de veritables polítiques d'emancipació i d'ajuda a la cohesió social en la globalitat. Això és el que hem fet, queda encara molta feina per fer i és el que volem fer. El que volem és garantir que precisament no serveixi la crisi econòmica com a excusa per retrocedir. Penso que hem de deixar ben clar que hem de ser garantia de que ni un pas enrere, al contrari, continuant amb els passos endavant, continuant aplicant mesures de cohesió social, de desenvolupament d'una política social activa, evidentment que comptant amb la societat civil, comptant amb els ajuntaments, comptant amb els consells comarcals, comptant amb les entitats. El teixit associatiu a Lleida és molt potent i té moltes possibilitats i entenem que la col·laboració en els 3 àmbits, administració de la Generalitat, administració del món local i també entitats, món associatiu, però també, per què no dir-ho, les entitats mercantils, doncs hem de garantir que efectivament puguem assolir aquesta quarta pota de l'estat del benestar, perquè encara ara mateix
aquesta quarta pota s'ha vestit, però encara és excessivament prima com perquè puguem estar tranquils de que no hi hagi... Primer, Esquerra Republicana el 2003, quan vam entrar al govern, se'ns esperava en la defensa de la llengua i de la cultura, cosa que vam fer, que hem continuat fent, i em fa l'efecte que des d'aquest punt de vista hem fet polítiques nacionals molt potents. Però es dubtava més de que poguéssim estar en les polítiques socials. I aquí és on hem sigut amb més èmfasi, justament perquè gràcies a les polítiques socials construïm nació. Construïm convivència, construïm cohesió. I aquesta ha estat una prioritat molt gran. I hem fet polítiques socials molt avançades, tant des del punt de vista legislatiu, tal com s'ha explicat ja, com també des del punt de vista de les accions concretes en el dia a dia, en una època de crisi, quan és més difícil fer polítiques socials. Segona qüestió. Justament perquè estem en un moment de crisi, Catalunya necessita més que mai que tots aquells recursos que genera es puguin invertir en les polítiques que són necessàries al país i, per tant, en les polítiques socials com a polítiques prioritàries. Què vull dir amb això? Vull dir que hem de resoldre el tema del finançament del país, aquest greuge que tenim en aquests moments en què el 10% del PIB se'n va, per tal de poder fer aquelles polítiques que convenen al país. I en un moment de crisi està clar que hi ha tres grans potes. La primera, l'educació; la segona, el suport al teixit productiu empresarial; la tercera, les polítiques socials. I això és una prioritat absolutament indispensable de país. Tercera qüestió. Les polítiques socials es fan als partits d'esquerres. Els partits de dretes no fan polítiques socials? Sí, però d'aquella manera i molt relativa. I fan determinades polítiques socials. Quan estem parlant de polítiques socials fetes per partits d'esquerres, estem parlant del que nosaltres hem fet des del govern durant aquests anys. Estem parlant de la universalització dels serveis socials. Estem parlant de tota una altra manera de veure la societat. Per tant, en el futur de Catalunya, en aquests propers anys, qui determinarà com es fan aquestes polítiques? És evident que en aquests moments, s'ha dit pel dret i pel revés, ja no es discuteix qui guanyarà les eleccions a Catalunya. El que es discuteix, el que està en joc en aquests moments, és qui serà la tercera força, qui podrà determinar les polítiques que es facin, tant nacionals com socials. Si Esquerra Republicana determina el proper govern de Catalunya, si Esquerra Republicana és influent en aquest àmbit, les polítiques socials continuaran sent una prioritat. I em fa l'efecte que amb això també, d'alguna manera, estem fent allò que deia al començament. Construïm nació i, per tant, donem sentit al futur del país.